passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? L'Ajuntament de València, en col·laboració amb la Diputació de València, la Generalitat Valenciana i la Generalitat de Catalunya, patrocinen la Plaça del Llibre 2020, una fira d'entitats destinades a la promoció del català, en venda de llibres, concursos de microrelats i promoció d'editorials, que se situarà en la plaça de l'Ajuntament de València dels dies 28 d'octubre a l'1 de novembre. La polèmica ha esclatat en les redes socials només conèixer-se la notícia, per la permissió per part de les autoritats d'un acte multitudinari a pesar de l'emergència sanitària que patís València per la pandèmia del Covid-19 i per tractar-se d'una decisió de base ideològica, ja que el mateix Ajuntament de València prohibia els actes oficials del 9 d'octubre, la baixada de la Real Senyera Valenciana, la processó cívica, que inclou una manifestació en favor de la llengua valenciana, i la Fira del Llibre 2020, com a medida de prevenció sanitària davant de contagis massius, però no se prohibí la manifestació del 9 d'octubre en favor dels països catalans, organitzada per Acció Cultural del País Valencià, també organitzadora de la Plaça del Llibre, ni esta nova fira. Este Ajuntament arrastra darrere seu una llarguíssima sèrie de polèmiques relacionades amb la negació i suplantació de la cultura valenciana per la catalana, en multitud de subvencions a entitats promotores del català, recolzament a polítiques procatalanes i censura als moviments valencianistes que defenen la singularitat de l'idioma i cultura valencianes, donant a entendre que la promoció d'una ideologia està per damunt de la salut i seguretat públiques. Entre les associacions patrocinadores estan entitats promotores de l'independentisme català i la defensa dels presos polítics, com Escola Valenciana, entitats governamentals d'àmbit nacional, com el Ministeri de Cultura i Deport del Govern d'Espanya, o empreses municipals, com la MT. I tu què opines? Deixa-ho tot en els comentaris. Dóna-li un bon m'agrada al vídeo si t'ha agradat, compartís-lo en totes les teues redes socials i subscriu-te al canal per a estar atent a les notícies valencianes més detallades. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!